Bona tarda a tots i a totes i agrair-vos la vostra presència en aquesta sessió que té per títol La innovació, diferents perspectives en l'àmbit per explorar un àmbit per explotar el sector públic. Ens acompanyen. Bueno, volia donar resposta a tres interrogants que són qui ens acompanya. Primer teníem la Juliana Vilert, que és cap de l'àrea de Planificació i Anàlisi de Recursos Humans i Difusió de la Secretaria d'Administració i Funció Pública del Departament de Governació i Relacions Institucionals, que ens explicarà el seu cas pràctic i la seva vivència en el món de la innovació. Tenim també, ens acompanya, el Joan Ras, que és CEO d'Indut, aquí al sud d'Europa, i que s'encarrega del llançament de processos d'innovació i també de la implantació d'una eina per fomentar la innovació. I jo mateixa, que soc l'Esther Manzano, que soc gerent de sector públic a Altran. Què presentem? Doncs primer us volíem fer com a introducció una petita reflexió sobre la importància de la innovació al sector públic, la importància o la necessitat, millor dit, d'organitzar la innovació a través dels processos i les eines de gestió que ens permetran precisament aquest intercanvi d'idees que s'ha de donar amb la innovació i, per últim, com es fomenta aquesta innovació a l'administració quan es fa una aposta real i es du a terme un lideratge perquè es pugui dur a terme aquest intercanvi d'idees i de reflexions entre el personal empleat públic. Què aporta la innovació al govern digital? Ara tenim aquí un seguit de lleis que diu no, ara, sisplau, aquesta hora, lleis no. Doncs no, no és la idea, però si pensem en innovació i govern digital, veiem que des de fa anys, amb la llei 11/2007, que és la que aporta tot el tema de l'administració electrònica, doncs teníem una oportunitat o tenim una oportunitat per començar per treballar la innovació dintre de l'administració pública, fins a arribar avui amb la llei 19/2013, que és la llei de transparència i accés a la informació pública i de bon govern. Doncs bé, per què posem aquest marc? Doncs primer per l'administració electrònica. Com ja sabeu, el primer punt va ser, bueno, ens dotem d'eines electròniques, plataformes d'administració electrònica, perquè consideraven que el primer punt per innovar és la tecnologia. Nosaltres no diem que la tecnologia sigui el primer punt per innovar, però diem que la tecnologia és l'acompanyament per innovar realment, que és el que necessitem, doncs aprofitar aquests processos d'innovació perquè sigui possible, doncs, una veritable simplificació administrativa, canviar les maneres de fer i que es traslladin diferents al món telemàtic, com és en el cas de l'administració electrònica, i així successivament fins a arribar al dia d'avui, on tenim tot el tema de transparència, apertura de dades, el tema de la participació ciutadana, que com sempre diem, no és una moda, no és una cosa que s'improvisa, sinó que és un tema també que s'inclou dintre de la innovació i que s'ha d'incloure des del primer moment. Doncs bé, què aporta la innovació? Quines variables en aquest context entren en joc? Doncs primer, que l'administració és cert que ha realitzat una important inversió en les tecnologies de la informació i la comunicació, però sí que és cert que l'impacte potser no ha estat l'esperat. Per tant, aquí ens ha d'ajudar la innovació perquè l'impacte sigui l'esperat i llançar aquests processos innovadors. És veritat que requereix un major grau de maduresa per part de l'organització per impulsar la innovació. Hem estat aprenent durant aquest temps i podem dir que tenim la mentalitat i les ganes de llançar aquests processos d'innovació. Què més? Doncs el paper que juga la ciutadania suposa un canvi real. Tenim l'empoderament de la ciutadania, el ciutadà es relaciona de manera diferent amb l'administració, però l'administració també està canviant i això suposa que tenim davant un nou paradigma i ens hem de preparar per poder donar resposta tant a les necessitats internes de l'administració com de la ciutadania. Per tant, tenim un sector públic que ha de fer front a nous models de gestió, a nous models de relació, perquè ha de donar resposta a totes les demandes de l'entorn.
En tot això, què ens aporta en aquest context la innovació? Doncs bé, la innovació ens aporta la possibilitat de canviar l'enfocament. Hem de ser més disruptius, no ens hem de quedar asseguts pensant que els canvis només vindran des de fora, sinó que hem de ser partícips d'aquests canvis. La necessitat d'incorporar d'una manera real a l'empleat públic en aquest procés de transformació. El coneixement està dintre de l'administració i això s'ha d'aprofitar. La necessitat també de comptar amb la ciutadania i les seves necessitats l'hem de conèixer, i la possibilitat també de plantejar nous escenaris d'actuació per donar resposta a la transparència que ens demanen, al tema del seguiment i avaluació de les actuacions que s'han de redefinir, a l'apertura de dades del sector públic. Doncs amb tot això necessitem innovar, i necessitem innovar des de dintre. Doncs bé, passo la paraula. Amb tot això, abans d'acabar aquesta presentació, sí que us volia dir doncs que al final el motor de la innovació són les persones. No és només la tecnologia, sinó són les persones, i les eines el que ens faran és ajudar-nos. Per tant, hem de facilitar eines que permetin aquesta generació d'idees. Com? Ens hem d'aproximar tots a donar aquestes idees, hem d'avançar i sobretot també hem d'avaluar per veure si realment estem contribuint a canviar l'administració des de dintre. Dono per la paraula al Joan Ras, que ens explicarà aquesta transformació, no? Els processos d'innovació i el suport que ens donen les eines a l'administració. Molt bé. Sota. Ara sí? Sí. Bé, bona tarda. Ara, mentre estava l'Ester parlant, doncs he enviat un tuit. Suposo que la majoria esteu connectats de mil formes diferents. A més, estem alguns monitoritzats perquè ens han regalat els Reis la Garmin. Això vol dir que estan canviant moltes coses. L'administració és evident que és un entorn en el qual els canvis són més complexes. Esteu estructurats, hi ha una estructura, hi ha una normativa que sovint dificulta que això passi. Però es pot innovar. Abans ho ha explicat l'Eduard Martín. Hi ha un projecte molt gran a l'Ajuntament de Barcelona. Potser alguns dels que esteu aquí esteu a ajuntaments més petits o entitats més petites. No us espanteu. Es pot innovar a qualsevol nivell. La innovació no és només dels grans, i això és un element important. Repetiria el que ha dit l'Ester, la innovació és de les persones. De fet, nosaltres som una petita startup internacional. Vam néixer a Noruega, però en aquest moment ja estem a Brasil, estem a Anglaterra, estem als Estats Units, estem a la Índia, estem aquí i estem a Xina. Treballem amb xarxa. La nostra missió és precisament crear xarxes. Tenim xarxes arreu del món, moltes al sector salut, moltíssimes. De fet, estem treballant aquí amb el Departament de Salut i amb bastants hospitals. Tenim xarxes al sector públic, estem treballant amb molts ajuntaments nòrdics, estem treballant amb ajuntaments d'aquí. Per què? Perquè en el fons ens definim una miqueta com The Open Innovation Company, perdoneu la pedanteria, perquè podem tenir en el doctor Chesbro en el nostre consell assessor, el qual, bueno, sempre és un plaer poder gaudir d'un personatge d'aquest nivell, no? Si passem, una miqueta nosaltres el que fem, com us comentava, és això que anomenem la innovació oberta, i que abans l'Eduard ja ha explicat una miqueta en què consisteix. Bàsicament es tracta, a grans trets, de tenir molt clar que la informació avui en dia està fora. Jo he treballat moltíssims anys amb el Departament d'Ensenyament, he treballat molt amb escoles, i, per exemple, el rol del professor ha canviat. El professor ja no és un repositori de coneixement, cap professor, excepte potser quatre referents mundials. En aquest moment hi ha un professor de física que té centenars de milers de seguidors. Per què? Perquè treballa en xarxa. Val? Per tant, el coneixement és fora. Coneixement de tot tipus. De quins són els principals problemes que tenim? Això ho sap el ciutadà, això ho sap el treballador públic. De possibles solucions, això ho sap la gent que l'està aplicant cada dia, de si aquella solució la podria aplicar jo o no. Per tant, hi ha moltíssima informació que hem de saber canalitzar i hem de saber convertir en coneixement, i això per mi és el gran secret de la innovació oberta, convertir aquesta informació en coneixement. Nosaltres tenim la nostra pròpia plataforma que hem implantat, que ara en aquest moment estem treballant tant amb la Generalitat, Departament de Governació, Departament de Salut, etc. Però la tecnologia l'hem de saber fer servir. I la part més important de la innovació oberta precisament és això, és com aconseguir identificar aquest coneixement, allò que val, filtrar-ho, tirar-ho endavant i desenvolupar-ho. D'acord? D'alguna manera, fins ara hem parlat molt d'innovació
però potser en termes molt tancats. És a dir, fins fa molt poc, si us hagués demanat què és la innovació, haguéssiu pensat segurament en bates blanques, laboratoris, gent que està fent coses. Sí, el fer coses sí, però cada cop més en obert. Cada cop és deixar entrar més la gent a que ens digui coses. I si demanem a les persones, tant de la nostra organització com de fora, que ens donguin els seus consells, les seves idees, que ens expliquin els seus problemes, i hem d'interactuar, perquè no hi ha res pitjor que demanar a la gent que entri i llavors que es trobi la porta tancada. Doncs, ostres, he donat una idea i no he tingut cap feedback, no he tingut cap element. No? Per tant, per gestionar la innovació oberta, és molt important això, és dir, comunicar, ser receptiu i demostrar que tot allò que ens estem, que estem coneixent, que estem aprenent a partir de la interacció amb les persones, ho anem incorporant al nostre dia a dia. Només alguns exemples de projectes que estem fent amb innovació oberta. La innovació oberta la podem aplicar de formes diferents, des de la captura d'idees fins al compartir bones pràctiques. És extraordinari. Per exemple, el National Health Service ha llançat ara mateix un projecte en el qual el que pretén és identificar les millors pràctiques i fer-ne disseminació. Quants diners hem invertit en projectes que s'han quedat només en un departament? Per què no ho extenem? Per què no expliquem i intentem disseminar el que estem fent? La gestió de bones pràctiques que estem fent en aquest moment amb el Departament de Salut, amb l'AQUAS, doncs és un dels elements potents que pot tenir la innovació oberta. Explica'm què fas, compartim-ho i valoritzem-ho. D'acord? Més elements d'innovació oberta. Això és un cas que tenim, per exemple, amb un conjunt d'ajuntaments, en aquest cas a Dinamarca. Estem, en aquest cas, compartint bones pràctiques al voltant de l'atenció a la gent gran. Tècnics especialistes d'ajuntaments, tècnics especialistes d'atenció i persones o familiars. Comparteixen i d'alguna manera aprenen com millorar, com reduir costos, com millorar l'atenció de les persones, etc. Algun cas més, aquest doncs l'hem pogut tancar recentment amb l'Ajuntament de Sant Cugat. Hem començat a fer un pilot, crec que després ve d'aquí una estona la Carme Oliver, a explicar també projectes de l'Ajuntament. En tenen molts, aquest és un més. Què hem fet? Hem llançat un repte al conjunt de treballadors públics, perquè d'alguna manera s'impliquin. I tal com explicava fa un moment l'Eduard, els hem implicat des de la generació d'idees fins al desenvolupament dels prototips. Per tant, hem aconseguit d'alguna manera crear aquests equips interns, absolutament tots voluntaris. Si algú pretén innovar, diguéssim, de forma obligatòria, i ho aconsegueix que m'ho expliqui, perquè serà pelut, almenys nosaltres no ho hem aconseguit mai. En canvi, quan tens aquests equips de voluntaris, la gent està molt motivada i realment hi participa de forma molt activa. I en fan fora. Aquest és un altre projecte amb el Consell Comarcal del Baix Llobregat. En aquest cas el que estem fent és interactuant empreses, ajuntaments i instituts. Estem agafant projectes innovadors d'empreses o d'emprenedors i en aquest cas el Consell Comarcal els hi dona suport, però després també hem identificat reptes de ciutat i els hem llançat. En aquest cas perquè estudiants ens puguin donar solucions creatives. Perquè a partir d'aquí, empreses puguin dir, ostres, doncs aquesta idea potser seria valoritzable. De fet, la setmana que ve comencem un projecte amb l'empresa Mango, Consell Comarcal, i un estudiant de l'ISABA que va donar una idea molt potent al voltant del reciclatge. Per tant, com veieu, hi ha moltíssims exemples. Aquest és el, com us comentava, l'Observatori de Salut. I el darrer de tots, que ja no explicaré perquè l'explicarà la Juliana, que és el que posarem en marxa, si tot va bé, creuem dits, amb el Departament de Governació, en el qual volem d'alguna manera implicar els treballadors, en aquest cas de Generalitat Girona, en la generació i desenvolupament d'idees al voltant de reptes que els llançarem. Val? Només un últim apunt, amb el permís de l'Ester. Com us deia, la tecnologia és una part, n'hi ha molta de tecnologia. Avui en dia hi ha tecnologia de tot tipus, freeware, aplicatius, oberts, tancats, al núvol, el que vulgueu. Però el que és important és tenir molt clar quin és el procés de desenvolupament i de valorització d'això que estem llançant. S'ha de tenir una estratègia molt clara. Podem agafar idees en obert, podem agafar el que vulguem, evidentment, però és wide range. Per tant, segurament el valor que trobarem serà molt més puntual i l'haurem d'identificar o treure amb pinces. D'acord? A partir d'aquesta estratègia, el que fem, si tires un moment enrere, perdó, val? És enfocar reptes, és a dir, identifiquem reptes que estiguin alineats amb les nostres estratègies. Per tant, mirem de cap on hem d'anar. A partir d'aquí és quan nosaltres hem de veure que tot això no es gestionarà sol. Val? Les estructures d'innovació són molt lleugeres. Val? Nosaltres no creem estructures molt pesades, ben al contrari, ens integrem amb altres estructures i fins i tot són molt flexibles, però ha d'existir d'alguna manera aquesta estructura. Identificació de stakeholders, generació de cultura, integració i implicació de les persones en generació d'idees i, molt important, tota la part de comunicació. Si no comuniquem molt bé tot, les regles del joc, sistemes de reconeixement,
Les persones participaran una, dues, tres vegades, però hem de començar a pensar en com integrem el reconeixement, i això l'administració no és fàcil, en els sistemes d'innovació. Perquè si no insisteixo, la gent dirà, hi ha una cosa que no sé si coneixeu, i amb això ja acabo, que és el dilema de l'innovador. Bàsicament és aquella pregunta que fèiem fa uns anys, no? De tu innoves o treballes? Doncs una miqueta ve a ser el mateix. Com no integrem això i tinguem molt clar que la innovació forma part de l'ADN de l'administració i per tant ho reconeixem, igual que reconeixem la feina ben feta, segurament ens costarà tenir èxit. Juliana, si ens expliques una miqueta el que estem treballant i crec que... No sé si m'ha menjat una mica de temps, perdó. Gràcies, Joan. Passem la paraula a la Juliana, perdona, i agrair-li molt sincerament que estigui aquí perquè ens explicarà de primera mà, no, des de dintre, com es fan i com es treballen les coses. De fet, jo abans de començar a explicar-vos l'experiència concreta que el Joan feia referència, que t'haig de dir, Joan, no cal creuar els dits, estem treballant de valent, segur que es farà. El 15 de febrer segur que posarem en marxa el canal Innovació i us explicaré després en quin punt estem. De totes maneres, jo penso que potser l'interessant seria que us expliquem de quina manera hem plantejat nosaltres l'incorporar un projecte d'innovació en el que és el funcionament burocràtic de l'administració. Quines reflexions ens hem fet, de quina manera l'hem plantejat i quina estratègia hem muntat. En quin marc se situa, quins són els nostres propòsits i en quin punt estem. Com que probablement no ho podrem tractar tot, ja em poso des d'ara a la disposició de qui calgui per després parlar-ne o que em pugueu localitzar allà on treballo per qualsevol cosa que vulgueu aprofundir o que en parlem amb més calma. La Generalitat, malgrat el que es pugui dir, o l'administració en general, i malgrat el que a vegades aproximacions basades en prejudicis poden portar a pensar, fa dècades que innova. Sobretot si ens situem en polítiques sectorials, penseu en l'àmbit de salut, de tecnologia agroalimentària, de cultura, som referents fins i tot internacionals. Ja no només la Generalitat, sinó també altres administracions. Segurament allà on tenim la verdadera assignatura pendent és amb el que és el funcionament burocràtic, amb el que és el funcionament de l'administració de les organitzacions públiques, de les administracions públiques i el que és la relació amb la ciutadania. El nostre projecte se situa precisament aquí, en el que és el funcionament i les estructures burocràtiques de l'administració i la relació amb els ciutadans en els que prestem serveis. Per tant, en el que és l'àmbit d'actuació del personal conegut com d'administració i tècnic. Això no vol dir que tot el que estem plantejant no sigui extrapolable amb altres col·lectius dels que presten serveis a l'administració de la Generalitat, però en qualsevol cas aquest és el nostre target en aquests moments. El marc en què se situa, vosaltres segurament en deveu estar absolutament al cas perquè s'ha fet difusió, el 3 de juny del 2014, o sigui fa uns mesos, es va aprovar el Pla de Reforma de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. És un pla ambiciós, basat en 9 eixos, dels quals el 6è eix, aquí el teniu, és precisament el conegut com d'innovació i talent, que és el que us explicaré ara. El 6è eix, precisament el que té com a encàrrec, com a objectiu estratègic, és el dissenyar i posar en marxa un pla corporatiu de foment de la innovació en l'activitat de l'administració. Com que n'estem convençuts, a més que el capital innovador, tal com s'ha dit abans i s'ha dit ara també pel Joan i per l'Ester, estan les persones, fonamentem totes les nostres actuacions en la perspectiva de gestió de talent. Podem continuar. Per tant, el nostre objectiu no és tant innovar, sinó precisament treballar per promoure la innovació en el funcionament de l'administració i generar les condicions que facin possible que la innovació allà on i quan faci falta es pugui donar. La innovació, per tant, no és un objectiu per si mateix, sinó que el que hem de fer és que allà on faci falta es trobin les condicions necessàries perquè això es pugui dur a terme. Sabem que les administracions públiques, precisament les condicions culturals i organitzatives, dificulten que la innovació sigui un fet. Com que el que volíem precisament era treballar per promoure aquestes condicions, el que vam fer va ser explorar i estudiar què caracteritza les organitzacions innovadores, com gestionen els seus recursos, com gestionen el seu personal, com s'estructuren, com són els seus líders, com, en general, com, de quina manera es caracteritzen. Ens vam basar en aquesta manera d'analitzar, de caracteritzar les organitzacions innovadores com podria haver estat una altra. Bàsicament, la cultura organitzativa són organitzacions transparents, obertes, que tenen objectius ben definits, o si més no, que es mouen per reptes més que per objectius, que avaluen amb un clima que fomenta la pregunta, que fomenta l'interrogant, es promou la gestió del coneixement i es promou sobretot el que és la transversalitat i la interdisciplinarietat. Veieu que això ja xoca frontalment amb la cultura burocràtica de les nostres organitzacions. Per altra banda, com gestionen les persones? Hi ha estils de lideratges carismàtics, transformadors, distribuïts, que xoca també frontalment amb els lideratges verticals i burocràtics que tenim en les nostres organitzacions. Hi ha una predisposició honesta a l'intercanvi i a la conversa crítica, no es tem l'error, es fomenta la participació, es reconeix la contribució i el compromís, i finalment possibiliten espais físics i sobretot tecnològics on la gent pugui participar i pugui dir la seva.
Ens va semblar que aquestes tres potes, aquests tres eixos, són on nosaltres havíem de posar l'accent perquè allà on fes falta es pogués promoure i es pogués donar a terme la innovació en el funcionament de casa nostra. No només feia falta veure com són les organitzacions innovadores, sinó que també vam voler explorar com les diferents organitzacions, fins i tot com els propis organismes, s'adapten a les condicions d'incertesa de l'entorn. Enteníem que si el que volíem precisament era promoure aquestes condicions, havíem de veure quines eren. Basant-nos en la perspectiva de la interdisciplinarietat, sí que quan fas benchmarking vas a parar doncs, els noms dels experts, el Chesburu, que feia referència al Joan Ras, alguns els hem tingut aquí en el Congrés, el Xavier Marcet, el Quim Bruguer, el Marc Moore, el Osborne i Brown, però ens semblava que els aprenentatges ens permetia obrir precisament aquest pensament lateral tan necessari com vols promoure la innovació, treure'n els aprenentatges d'un expert en com evolucionen els sistemes vius, en condicions d'incertesa i de gestió de la complexitat, que ens ve de la filosofia de la ciència. El Jorge Wagensberg, en aquest cas, ha sigut el nostre referent intel·lectual, com ho ha estat amb altres projectes que hem tirat endavant a l'àrea. Bàsicament, quatre peces claus, quatre elements claus que ens semblava que havíem de promoure. La interdisciplinarietat, posar converses interdisciplinàries fomenten precisament la contradicció i la paradoxa, que és el millor estímul per créixer en coneixement. Quan parlem en una única disciplina, dintre d'una única disciplina, ens serveix molt per aprofundir, per guanyar expertesa, però si el que volem precisament és adaptar-nos en condicions noves, la conversa interdisciplinària és molt desitjable. L'altra, la conversa crítica. Un dels senyals d'alerta en una organització és quan no flueixen les idees o quan les idees només flueixen de forma vertical. Ens semblava que el que havíem de fer era promoure aquesta conversa crítica. L'elogi a la crítica, quan una organització entén la crítica com una deslleialtat, és un dels primers senyals en què entra en fallida. Penseu, fixeu-vos que tot això que us estic dient moltes vegades ens suggereix com estem funcionant en el que són les administracions públiques. No treballem de forma interdisciplinar, no fomentem la transversalitat, ens movem molt per àmbits sectorials experts. La conversa crítica, hi ha una certa dificultat en què flueixi. I finalment l'elogi a l'error, l'error com a font de coneixement. Si no m'equivoco, em va molt bé per l'autoestima, diu Wagensberg, però em permet poques oportunitats d'aprenentatge. L'error també és el temor a l'error en les organitzacions públiques, les administracions públiques, també és un dels nostres frens. Malgrat, evidentment, no podem gestionar amb recursos públics, per tant, hem de fer una gestió responsable del risc i de l'error, però en qualsevol cas tampoc hem d'avortar les idees en l'inici. Podem seguir. Seguint d'aquests aprenentatges, interdisciplinaritat, participació, transversalitat, pensàvem col·laboració, foment del treball col·laboratiu, de la gestió del coneixement, enteníem que el lideratge d'aquest eix, de la concreció d'aquest eix d'innovació i talent, no el podíem fer des de la pròpia secretaria, sinó que l'havíem de transferir, aquest lideratge, a un grup que respongués precisament a aquestes característiques. Per això vam constituir el grup InnoGent, que InnoGent ha passat de qualificar el grup a qualificar el projecte, que és un grup en què participen els 12 departaments, persones de diferents disciplines, i que estan concretant quines són les actuacions que hem de fer per facilitar que la nostra organització respongui a aquestes característiques. Aquesta és la nostra targeta de visita, la podeu despenjar del web del Departament de Governació i el podeu retallar i enganxar. Ens semblava que era una manera lúdica de fer l'aproximació i a més ens permetia tenir un objecte, si us animeu a retallar i enganxar, n'hi ha molts a les taules de casa nostra, ens convidava a tenir present que la innovació ha de formar part del nostre dia a dia i ha de ser sistèmic en la nostra forma de treballar. Endavant. Sí. Vaig just de temps. Este un minut. Doncs us convido que qualsevol cosa us poseu en contacte amb mi perquè us ho expliqui, perquè vaja, farem curt. Passa, passa. Tira endavant, el grup InnoGent, ja us explicaré l'objectiu estratègic, ja us l'he comentat. Bàsicament ens focalitzem en aquestes dues. Crear les condicions per afavorir la innovació. Ens hem basat primordialment en l'establiment, en la capacitació, la sensibilització de nous estils de lideratge i de comandament, precisament per afavorir aquesta gestió de les persones que permetin la conversa crítica, l'intercanvi d'idees, la interdisciplinarietat i posar eines per promoure, implementar i reconèixer la innovació. I aquí és on entra la col·laboració que estem fent amb Induc de capacitar i donar un suport tecnològic per permetre aquests canals de participació i la gestió de la innovació davant de reptes que es puguin formular. Endavant. Estem treballant en base a tres eixos, gestió de la innovació, gestió del talent i gestió del coneixement, i una actuació transversal que és un pla de formació
per sensibilitzar i capacitar en gestió de la innovació i nous lideratges. Per cadascun d'aquests eixos, en aquests moments tenim un parell d'actuacions. Sí. Aquestes sí són les que estem tirant endavant en aquests moments, cadascun està en un punt de realització diferent. El primer canal innovació, que és aquesta plataforma que us comentava de gestió de la innovació, que no només és la plataforma de gestió de la innovació, sinó que també contempla aquesta vessant de disseminació de bones pràctiques, que és la Innoteca. Si entreu en el Google per anar repressa i poseu Innoteca, en aquests moments ja us va a parar a la pàgina que hem publicat just abans de Nadal, on hi ha 69 pràctiques en aquests moments que considerem innovadores en el funcionament de l'administració, dels diferents departaments de productes, de serveis, de comunicació, de difusió i d'estratègia. Totes elles coherents amb el que la Secretaria d'Universitat i Recerca recull en el projecte Irineu, que és el que compleix els criteris d'innovació des del punt de vista de la Unió Europea. Per tant, quan es diu a casa nostra no s'innova, en aquests moments tenim 69 pràctiques recollides, posant de termini que siguin posteriors al 2008, que ens conviden a pensar que això no és veritat. Cadascuna de les pràctiques podreu trobar una fitxa on d'una forma homogènia per cadascuna s'analitza quin valor aporta, què treballa i bàsicament el principal... Ens tallen ja, Juliana. Fora. Però abans de... un segon, abans d'acabar, tres coses que ens han de quedar. Primer, a l'administració pública s'innova, tenim un projecte, podeu parlar amb la Juliana que us explicarà. Segon, el motor està en les persones. I abans d'acabar, m'agradaria citar una frase que és: quedarse quieto es la manera más rápida de ir hacia atrás en un mundo cambiante. Por tanto, adelante, tenemos que estar en movimiento. Muchas gracias a tots i a totes. Gràcies, Juliana, gràcies, Joan.